Lamentem que se substitueixin els arbres per ferro i que aquesta sigui una tònica habitual del govern de Marc Castells. Ho vam veure aquest passat estiu també al Passeig Verdaguer. Es va fer una poda absolutament indiscriminada de tot el Passeig Verdaguer i quan va arribar l'estiu i les altes temperatures vam veure que la solució del govern de Junts va ser col·locar també unes estructures de ferro, altra vegada substituir ferro per arbres, que eren falsos refugis climàtics al Passeig Verdaguer. Per tant, veiem que és una tònica del govern de Junts, mentre parla, per una banda, de la Igualada Verda, parla de la renaturalització de la ciutat. Això són titulars buits, perquè la realitat el que fa és substituir arbres per ferro. Ho vam veure al passeig, ho veiem també de manera encara més explícita aquí al Parc de Valldaura, perquè aquesta pèrgola està plantada ben bé on abans hi havia tots aquests arbres que, repeteixo, eren proporcionadors d'ombra natural.